Quina és la diferència entre fer teràpia, creixement personal i creixement espiritual? Molta gent espera estar ben enfonsada en algun problema, ben fotuda abans de demanar ajuda. Es pot dir que estan vivint a l'infern. Aquesta és la fase de prendre teràpia. L'objectiu és sortir de l'infern, resoldre aquest dolor emocional que et trenca per dins. No esperis estar tan fotut. Si alguna cosa et preocupa, t'atabala, t'amoïna, comença amb la teràpia com més aviat millor. Dona't amor. Cuida't aprenent a cuidar de tu. Fins i tot si creus que saps, o que pots sol, però van passant els mesos i continues igual, potser també necessites un guia. Demanar ajuda no ha de fer vergonya. El teu ego tractarà de convèncer del contrari, que ja pots, que gairebé trobes com, però no arribes a sortir d'aquí. Jo faig servir el sistema d'integració emocional. Funciona amb qualsevol cosa, qualsevol situació que té el poder de treure't de la teva pau. Fins i tot si estàs malament i no saps per què, no saps explicar per què, només vine, explica-m'ho i ens posarem a treballar. Cuideu-vos, preneu teràpia i sortiu de l'infern. El següent pas és, bé, ja vaig sortir de l'infern, em sento molt millor, pensava que em costaria anys i en setmanes estic molt millor. Vull saber més, vull aprendre més, vull resoldre més coses. Aquest és el punt del creixement personal. Ja no es tracta d'una necessitat vital de supervivència. Ara és voler estar millor, sanar altres problemes, créixer com a persona, i és magnífic. I llavors un dia succeeix que et comences a preguntar, ha d'haver-hi alguna cosa més? Sento que hi ha alguna cosa més gran que jo, i et qüestiones la vida en si, l'origen, el final, filosofia. Entres al creixement espiritual i se sent tan satisfactori, però això és només per a alguns friquis amants de filosofar com jo i molts altres. I ara digue'm, què t'impedeix prendre teràpia avui?